el calendari. Què? 2 de març. Vinga, va, fot-li. Què passa, què? Calçotada. Vinga, Ole. Iep. dale. Vinga, va. Ole. Cava i carnaca. Ei, pituqui, prepara un stituqui. El pitatxí tot el dematiri, que li van més a l'espira. Ai, ai. I s'arriben pel sudada i primavera. Vinga, va, que ja s'escopa. Ole. I ei, pituqui, prepara un stituqui. El pitatxí tot el dematiri, que li van més a l'espira. Ai, ai. I s'arriben pel sudada i primavera. Porta la mà de morter. I recorda, calçotada 2019. Xuia i papís, vermut i all i oli. Sigues feliç, ratafia de postres. Uai! El sot petit seria el